Bé, en aquests moments que tots estem molt nerviosos i que està bé que estiguem preocupats, però crec que també és important que prenguéssim també consciència de que si tots fem el que toca, tot anirà bé. Ara vull parlar d'informacions que han sortit sobre l'hospital comarcal, sobre el fet de que si les plantes de l'hospital estan tancades per Covid, i jo crec que aquest tipus d'informacions i d'alarmes no porten a cap lloc. Vos dic exactament què és el que ja s'ha informat. Nosaltres hem anat sistemàticament informant a l'oposició, tenim un grup de WhatsApp i anem dient els positius que hi ha, què és el que es fa, quines són les accions que es van prenent en funció del que va passant, no només a l'hospital, sinó a tota la ciutat. El dijous se detecta un possible positiu, un possible cas de que no se va bé una treballadora de l'hospital. El divendres se li fa la prova del PCR, el diumenge se té el resultat i el dilluns se porta a terme proves a tothom, a tots els treballadors que han estat en ella, a tots els usuaris que han estat en aquesta persona, i se comunica a Salut Pública, al seu moment se va comunicar, i Salut Pública ahir va vindre i va sectoritzar en dos la tercera planta de l'hospital, que és la que estava afectada. La resta de serveis de l'hospital continuen funcionant, perquè poden continuar funcionant, perquè al final el que es fa és sectoritzar el lloc on s'ha detectat el Covid. Fruit d'aquest positiu, se fan 43 proves Covid, de les quals entre avui i demà sabrem el resultat de totes. En cas de que aquestes proves surten negatives, no passarà res. En el cas de que surti algun positiu, el que se farà és circunscriure-ho en aquesta tercera planta. S'enviarà a casa als treballadors que donin positiu, s'estiran 14 dies a casa i si hi ha personal ingressat, usuaris ingressats, doncs el que es farà és en funció del que digui Salut, però que en tot cas comunicar que s'està fent tot el que toca. I l'hospital no és que estigui tancat, és que és un hospital i veig gent malalta i és un hospital Covid i pot passar com ha passat de que hi haguin positius de Covid. És per això, de la mateixa manera que vam habilitar la residència de gent gran per si hi havia algun tipus de rebrots. Per tant, hem d'estar preparats per a això i vull traslladar calma. I sobretot el que vull traslladar és que rebéssiu tota la informació, pregunteu el que necessitéssiu, no us assustéssiu, compliu les normes de seguretat, netegeu les mans, porteu mascareta, no anéssiu a grans concentracions si no és necessari. Si aneu, compliu les normes que es marquin. És el més important. Ara fa poc vam tenir un cas al Departament de Joventut que s'ha controlat perquè tothom va complir estrictament la neteja de mans, la mascareta, no se la van llevant tot el rato. Per tant, el millor que podem fer tots és complir en les normes de seguretat i sobretot no deixar-nos portar per informacions alarmistes. Les informacions les hem de rebre per a prendre precaucions, no per alarmar-nos. Sobretot, cuidem-nos, cuidem-vos tots i no patiguéssiu que tot això anirà bé.